La Fundació Pasqual Maragall el que pretén és lluitar directament i buscar solucions a un problema que afecta ja avui, es calcula, a 24 milions de persones al món. Mirarem de concentrar aquí i per fer diana a gent jove, a propostes de risc elevat, amb un entorn molt adequat. Ho farem a través d'una crida internacional d'idees. La direcció científica la portarà a un Consell Científic Internacional i aquelles que seleccionin les convidarem perquè vinguin aquí una temporada a jugar-se-la al tot per tot. Volem ser la capital del món amb solucions amb Alzheimer. Farem també de lobby, ajudarem a sensibilitzar la societat, propiciarem el canvi que sigui, perquè estem davant d'un projecte científic innovador, perquè volem ser decisius, perquè també crec que estem davant d'un nou moviment social que encapçala el president Maragall i perquè la causa s'ho mereix, perquè responem a la frase que va dir el 20 d'octubre en la seva compareixença des de l'Hospital de Sant Pau, que vull ajudar a derrotar aquesta malaltia personalment i col·lectivament i a cap lloc, i això sí que és cert, està escrit que sigui invencible.